I barretxe lehendakari, ongi etorri eta mundial. Guretzat hori bat da zu Tarragonan hartzea. Arizkide eta konplizearen lurralde batean zaude. Herri bezala, gure historiaren momento erabaki horrak bizitzen ari garenean. Hemen ere, gure aberria, kultura eta askatasuna maite dugu. Eskerrik asko hemen egoteagatik. Kirk Bolby. Lehendakari Ibarretxe, benvinguda a Catalunya. És un honor per nosaltres de rebre-us a Tarragona. Us trobeu en territori amic i còmplice. En uns moments decisius de la història nostra com a poble. Aquí també estimem la nostra pàtria, la cultura i la llibertat. Gràcies per ser aquí. El lehendakari que tenim avui aquí va néixer l'any 57 a l'Òbio, a Àlaba, on continua vivint, un municipi industrial en el si d'una família treballadora. Ell és llicenciat en Ciències Econòmiques i Empresarials i amb 26 anys es va convertir en batlle del seu poble, 18.000 habitants, la segona població d'Àlaba en nombre d'habitants després de la capital, Vitòria Gasteiz. Aquí va rellevar el seu antecessor al capdavant del municipi, que era un alcalde vinculat al món del que podíem dir Batasuna, el qual tot tornarà a succeir a ell quan aquest deixi la batllia. De fet, si no recordo malament, a l'àudio, la primera autoritat municipal sempre ha estat o del Partit Nacionalista Basc o del món de l'esquerra Versale en les seves múltiples variants i noms. Aquell any 83 molta gent el recorda perquè hi va haver unes grans inundacions, el poble va quedar absolutament enfangat i va veure com també el seu batlle s'arremangava i es posava a ajudar els veïns com qualsevol altre dels ciutadans que va fer el mateix aquells dies. Ibarretxe ha estat membre de la Junta General d'Àlaba, que presidirà, diputat al Parlament de Vitòria Gasteiz, i es revelarà, diuen els que hi eren i els que el coneixen, com un negociador amable però tenaç, negociant l'anomenat, entre cometes, cupo amb l'Estat a partir del concert econòmic. L'any 95, el seu antecessor en el càrrec, el lehendakari Ardanza, l'anomenarà vicelehendakari. El gener de 1999, amb 41 anys, és escollit lehendakari, el més jove de la història d'aquesta institució, amb el suport del seu partit, Deus Col Cartasuna, i els vots de l'esquerra Versale. Càrrec que ostentarà durant 10 anys, governant en ocasions en coalició amb Deus Col Cartasuna i durant uns anys també amb Esquerra Batua, que traduït a la nostra llengua vol dir Esquerra Unida. Un tripartit, diguem-ne, singular, com tots els tripartits d'altra banda, amb una gran preocupació pels temes socials i un gir sobiranista evident en les institucions basques, comptant amb suports i retirades de suport de l'esquerra Versale. Recordo que almenys en tres ocasions seré lehendakari i m'hi vaig poder reunir a Judianea. El 30 de desembre del 2004, el Parlament Basc va aprovar l'anomenat Pla Ibarretxe, pla que porta el seu nom, i se'n va aconseguir la majoria gràcies a tres vots procedents dels hereus de la il·legalitzada Batasuna. Ho recordo molt bé perquè jo estava en aquells moments, quan hi havia la votació del Parlament, fent cua a l'aeroport de Girona per agafar un vol cap a l'Alguer on anàvem amb uns amics a passar els dies de cap d'any i l'entrada d'any nou. I justament la persona que em va telefonar era el portaveu d'aquests tres diputats que li van donar a la majoria el pla i em va dir que em semblava i em vaig dir doncs, que el vaig felicitar, que havien fet el que havien de fer i que celebrava que fessin política. El pla del anomenat Ibarretxe va omplir diaris, televisions, ràdios, digitals i converses de ministeri, d'ascensor i de bar de cantonada. Tothom parlava del pla Ibarretxe. Un pla on, entre altres coses, definia el poble basc com un poble europeu amb personalitat nacional pròpia,
on es feia referència al que coneixem com a dreta de la confederació, on es plantejava un tema essencial en la configuració nacional basca, com és la relació amb els altres territoris històrics, Navarra i el País Basc del Nord, Iparralde, que diuen ells, el poder judicial propi, la representació directa a la Unió Europea, les seleccions esportives nacionals i fins i tot doncs, la definició d'una nacionalitat basca en termes jurídics. El pla va ser rebutjat a Madrid per 313 vots en contra, 29 sí i dues abstencions, l'1 de febrer de 2005. Abans li comentava a l'endecari que sempre recordaré personalment aquella tarda vespre, perquè vaig anar a Madrid a escoltar-lo i simbòlicament fer-li costat en un ambient que notaves carregat d'atenció, no era un ambient amable, amb unes intervencions duríssimes i un Ibarretxe que, com diria el poeta Joan Rosa, es trobava tot sol davant la fera, però acompanyat per la convicció i la dignitat de la seva proposta. Si m'hagués quedat algun dubte sobre la possibilitat dialogant d'Espanya, que no tenia cap, aquell dia l'hauria perdut. Sempre recordaré una de les frases inicials de la seva intervenció, que és el que, en la solitud de la seva presència, li hauria donat tota la fortalesa possible, quan va començar dient, en representació del Parlament Basc, he vingut en aquesta cambra a defensar el dret del poble basc a decidir el seu futur. La seva veu va ressonar en tota l'èpica i en tota la rotunditat dels grans moments històrics, mentre moltes de les il·lustres senyories es removien en els seus seients. Probablement perquè l'entenien perfectament, perquè l'endecari parlava en l'única llengua que parlen el 81% dels diputats i diputades del Congrés de Diputats d'Espanya. Això ara, perquè anys enrere aquest 81% devia ser francament molt més elevat. El 2008 va intentar un referèndum previst per l'octubre, però que justament l'11 de setembre d'aquell any el Tribunal Constitucional va declarar inconstitucional i doncs el referèndum no es va arribar a fer. El 5 de maig del 2009 va anunciar la retirada de l'activitat política després d'haver encapçalat la llista més votada i no haver pogut configurar la majoria, tenint en compte que en aquests moments l'esquerra Berchale no es va poder presentar perquè estava il·legalitzada. No és un mal sistema aquest, per saber com es fan majories i minories, comences a il·legalitzar partits i al final esclar, sempre guanyen els mateixos. Actualment, l'Endecai presideix com a estatut la Guerra Center i treballa d'una manera molt particular en el que en podríem dir la recerca, la difusió i la teorització sobre el concepte poble. Per tant, el títol de la conferència, el títol de la seva intervenció avui, doncs és encertat a la mesura que connecta precisament en el que, lluny de les implicacions i els càrrecs públics de la política quotidiana, és ara doncs, el seu univers bàsic de reflexió i de treball. I Ibarretxe és amant i practicant del ciclisme, l'atletisme i la muntanya. També s'ha de dir que, com la majoria o la major part del territori d'Àlava, ell va aprendre basc de gran, és a dir, és allò que se'n diu un euskaldunberri, basc recuperat, que ha recuperat la llengua, ja que el seu municipi, l'Àlava, és un municipi castellanoparlant, on l'euskera doncs, va recular, va desaparèixer ja fa molt de temps. I Ibarretxe, com heu pogut comprovar els que heu saludat i com comprovareu també al llarg de la seva intervenció, és un home de tracte afable, de somriure sincer i d'una proximitat amable. Personatge d'aparença senzilla, molt educat, que demostra que les conviccions més profundes, per incompreses que siguin en algun lloc, poden defensar-se i han de defensar-se amb tenacitat i amb educació, sense crits ni estripades, però amb fermesa i sense renúncies. Era Ciceró qui crec que deia que no hi ha llibertat sense coratge. Si alguna cosa ens ha demostrat a tots, bascos i no bascos, l'Endecari Ibarretxe és que coratge no li ha faltat mai per defensar la democràcia, és a dir, el dret de la llibertat, començant per la llibertat del seu poble. L'Endecari